Hola, bones! Ets el podcast de català d'idiomes amb en Pablo. A l'episodi d'avui parlem dels Terian i altres subcultures. Què és una subcultura? Una subcultura és un grup de persones que tenen uns interessos similars. Aquests interessos poden ser un estil de música, o d'art, de roba, de filosofia, etc. Quan a moltes persones els agrada un estil cultural, es forma una subcultura, com per exemple els hippies, els punks, els hipsters, els rockeros, els neorenacentistes, etc. Quan una persona és dins d'una subcultura, diem que pertany a aquella subcultura. Aquí utilitzem el verb pertànyer, pertànyer a, amb la preposició a. Pertànyer és un verb regular de la segona conjugació. La conjugació en present d'indicatiu és jo pertanyo, tu pertanys, ell, ella pertany, nosaltres pertanyem, vosaltres pertanyeu, ells, elles pertanyen. Si pertanys a una subcultura, pots dir que pertanys als raperos, per exemple. També pots dir que ets un rapero o que formes part dels raperos. Aquesta expressió, formar part de, també és un sinònim. La conjugació és regular, és el verb formar. Jo formo part de, tu formes part de, ell, ella, vostè forma part de, etc. Digue'm, tu formes part d'alguna subcultura? Pertanys a alguna subcultura? Per exemple, jo quan era adolescent, durant 2 o 3 anys, formava part dels raperos. M'agradava la música rap, el hip-hop, i era un rapero. Portava la roba típica dels raperos amb els pantalons molt grans i escoltava música rap i tot això. Però bé, a l'episodi d'avui parlem d'una nova subcultura que és molt popular últimament. I el seu nom és Terian. Què són els Terian? I primer, com s'escriu Terian? Terian s'escriu T-H-E-R-I-A-N. La paraula Terian té l'origen en el grec Therion, que significa bèstia o animal. Llavors, un Terian és una persona que s'identifica amb un animal. És a dir, té unes emocions, sensacions de que és un animal. Ara bé, la persona Terian sap que és un ésser humà, sap que és una persona i doncs estudia o treballa normalment, però en el seu temps lliure doncs s'expressa i actua com un animal. I sí, actua com un animal. És a dir, camina com l'animal, fa els sorolls de l'animal, per exemple, un gos, el gos fa bup, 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 doncs el Terian també fa el bup, bup, i es mou com l'animal, juga com l'animal, etc. A més, els Terian utilitzen unes màscares. Ells es fan unes màscares amb la cara de l'animal, doncs amb les orelles, amb els pèls, els bigotis, el nas. I la veritat és que les màscares estan molt bé, sincerament.
Són unes màscares que pots utilitzar perfectament al Carnaval o a Halloween. Però, clar, ells no utilitzen les màscares només pel Carnaval, sinó que quan tenen temps lliure, doncs al cap de setmana, per exemple, es reuneixen uns quants Terian i van doncs al parc o al carrer o a una plaça i estan allà, doncs caminant com els animals, jugant com els animals i fent totes aquestes coses. Pots pensar que aquest fenomen és estrany, però s'ha fet viral, especialment a Llatinoamèrica, però també a Espanya, a Europa i als Estats Units. Però mirem aquesta expressió, s'ha fet viral. Això és el verb fer, en la forma reflexiva, fer-se viral. Quan una cosa o un fenomen es fa viral, significa que primer no era popular, però ara és molt popular. Primer ningú sabia res sobre aquest fenomen, ningú parlava d'això, però ara tothom en parla, tothom sap què és. Normalment utilitzem el present, es fa viral, o el pretèrit perfet, s'ha fet viral, o també la perífrasi durativa amb el verb estar, s'està fent viral. Alguns exemples de coses que es van fer virals en el passat van ser el repte de la canyella, en anglès el Cinnamon Challenge, o el repte del cub de gel, en anglès era l'Ice Bucket Challenge. Un sinònim d'aquesta expressió, fer-se viral, que també utilitzem molt, és el verb viralitzar-se. Normalment amb la forma de perfet. S'ha viralitzat. Doncs bé, ara els Terian s'han fet virals, especialment a Llatinoamèrica, com a Argentina, a Mèxic, a Xile, però també una mica aquí a Espanya. I a Catalunya també. Ja tenim alguns Terian, per exemple, a Girona o a Barcelona. Moltes persones pensen que aquests joves, perquè són tot gent jove, aquests Terian, doncs molta gent pensa que són bojos, que estan malament del cap. Aquí utilitzem l'expressió estar malament del cap, que és un sinònim d'estar boig. I bé, sí que és veritat que no és una cosa normal actuar com un animal, però penso que hi ha coses pitjors, com per exemple les drogues. Tu què creus que és pitjor, prendre drogues o ser un Terian? La veritat és que els Terian fan exercici, perquè es mouen, caminen, corren, salten com els animals i estan molt temps al parc. Potser és millor jugar al tennis o al futbol, però bé. Què n'opines tu de tot això? Creus que els Terian es faran molt més virals? O és una tendència que després d'unes poques setmanes ningú en parlarà més? I bé, fins aquí l'episodi d'avui. Com sempre, moltes gràcies per estar aquí i ens escoltem al següent. A reveure!